fora del govern, no? Jo sóc més partidària de generar confiança, i la confiança crec que l'hem demostrat amb aquests anys de govern. No cal fer ara grans promeses a última hora, sinó repassar el que hem estat fent per veure que el que diem i el que fem té una coherència i que això sí que pot donar confiança als ciutadans que amb nosaltres hi continuaran trobant això. Doncs Núria Tarés, número 2 de llista d'iniciativa per Iniciativa Catalunya Verds per Girona, gràcies per acompanyar-nos avui i molta sort. Fins la propera. Moltes gràcies, gràcies a vosaltres. Bon dia. Bon dia. Avui a l'entrevista ens acompanya Enric Pardo, ell és regidor de Medi Ambient i Sostenibilitat de Girona, a qui saludem ara mateix. Senyor Pardo, què tal? Bon vespre. Bon vespre. Suposo que ja esgotant les últimes setmanes al capdavant d'una regidoria que ha tingut també el seu pes en aquests últims anys a Girona. Doncs sí, i amb l'accelerador a fons, perquè no perquè s'acabi el mandat, s'acaba, diguem-ne, la feina que tenim, jo diria que més aviat al contrari. En aquest final de legislatura estem desencallant més projectes quasi que a l'inici. No? De fet, jo el mandat el veig no només en aquests 4 anys, sinó en els 8 que fa que estic a l'àrea de Medi Ambient i penso que hem fet una progressió quasi geomètrica. Vam començar d'una manera molt suau, on les competències en matèria de Medi Ambient a l'Ajuntament eren molt limitades i discretes, amb una àrea de Medi Ambient ara molt potent, que gestiona moltes competències, entre altres coses perquè en aquests 8 anys ha canviat molt la legislació, sobretot en matèria ambiental, ha crescut molt i, per tant, diguem-ne, s'han multiplicat les competències, les capacitats tècniques que també té l'Ajuntament i també les possibilitats de finançament. Fa 8 anys els programes de la Unió Europea en matèria de Medi Ambient eren molt discrets. En aquests moments, pràcticament tots els programes de la Unió Europea, dels ajuts als quals poden accedir des dels ajuntaments, tenen a veure amb Medi Ambient i, per tant, això, doncs, diguem-ne, ens ha donat molta capacitat d'acció que abans no teníem. Vostè a les llistes d'Iniciativa no ocupa, com qui diríem, un lloc capdavanter, per tant, tot faria indicar que vostè acabarà la seva etapa a l'Ajuntament el 22 de maig, més el temps que quedi de regidoria en funcions. Això vol dir que, a partir d'ara, què? Bé, primer, en primer lloc, aclarir que jo tanco la llista, per tant, penso que és un lloc d'honor, important. Qui tanca la llista, doncs, sempre és un reconeixement també a la tasca que ha desenvolupat i me'n sento molt orgullós de poder tancar aquesta llista. A partir d'ara, què? A partir d'ara, doncs, tornaré a la vida civil, per així dir-ho, tornaré a incorporar-me, doncs, a la feina on estava abans d'entrar en política i a fer la vida com qualsevol altre ciutadà. He contribuït, diguem-ne, a la governabilitat i a millorar la comunitat, aquesta ciutat en la que tots compartim, doncs, perquè sigui una mica més sostenible durant 8 anys, penso que ara és el bon moment per donar, doncs, entrada a nova gent. En l'aspecte polític, a més de regidor de Medi Ambient a l'Ajuntament de Girona, en aquests moments desenvolupo tasques de coordinador d'Iniciativa per Catalunya Verds a comarques gironines. La meva idea és continuar com a coordinador, almenys fins que hi hagi una propera assemblea, i si l'assemblea ho considera convenient, doncs poder continuar. I penso que això, tot i que a vegades, doncs, quan ho comentem, doncs, amb altres partits polítics, és una fórmula inusual, penso que el fet de que la persona que coordini un partit acabi sent un militant de base que no té altres càrrecs institucionals, tot i que és una fórmula que a Catalunya, doncs, no és massa normal, normalment qui gestiona un partit, doncs, té un càrrec institucional el més rellevant possible. Jo crec que aquesta és una fórmula que, per exemple, a Alemanya, els verds alemanys l'han experimentat i ha donat molt bons resultats. És a dir, no duplicar càrrecs. Qui, doncs, està gestionant el partit no té càrrec institucional i qui té un càrrec institucional no n'hauria de tenir 2. I, per tant, en la política seria bo que hi participés quanta més gent millor, perquè al fi i al cap estem gestionant el que és de tots. Quanta més gent s'impliqui en el que és comú, doncs millor. En aquest sentit, jo deixo, diguem-ne, el càrrec institucional a l'Ajuntament, me mantinc en política, satisfaig, doncs, també les meves inquietuds ideològiques i, per tant, puc contribuir a un món millor, no sempre des de primera fila, sinó també fent feina de cuina. Deixa un càrrec institucional que, amb una regidoria, com deia vostè fa una estona, amb moltes competències i que ha crescut de manera exponencial i que, a partir d'en aquests últims temps, ha començat a gestionar coses que abans semblaven impensables. En vistes del que en l'àrea de Medi Ambient es refereix ha passat a la Generalitat des que hi ha hagut canvi de govern,
Té vostè la sensació que si hi ha canvi de govern a la ciutat de Girona a partir del dia 22, podria passar el mateix amb l'àrea de Medi Ambient? No, jo crec que no. I de fet penso que la supressió del Departament de Medi Ambient a la Generalitat ha estat un error que ha provocat en aquests moments un galimaties jurídic. Pensi que tota la normativa ambiental que s'ha fet des de l'any 95, quan se va crear el Departament de Medi Ambient fins ara, tota aquesta normativa es refereix a l'òrgan ambiental, i l'òrgan ambiental era el Departament de Medi Ambient. En aquests moments l'òrgan ambiental està en una indefinició, ningú sap exactament quin és, i es pot donar la circumstància que a vegades l'òrgan ambiental, que en aquests moments és política territorial, acabi sent el mateix òrgan promotor, per exemple, en el cas d'una carretera. Això, des d'un punt de vista legislatiu, tal i com estan fetes les lleis en aquest país, acabarà sent un conflicte, i en aquests moments justament és un mal de cap que tenen els serveis jurídics de la Generalitat en com encaixar això. Jo crec que a partir de la cimera de Nacions Unides de l'any 92 es va dibuixar un camí. La majoria de països desenvolupats del món tenen ministeris de Medi Ambient, o en aquest cas seria Conselleria de Medi Ambient, i tots els ajuntaments tenen un departament de Medi Ambient. Jo crec que seria impensable que Girona tingués un departament de Medi Ambient. Ara, en aquests moments, és més imprescindible que mai. Una altra cosa és si es poden ajuntar àrees, però les competències que tenim en Medi Ambient són competències, moltes d'elles, de prestació obligatòria dels ajuntaments, i per tant no es poden amagar sota un calaix, s'han de desenvolupar, els ciutadans paguen unes taxes que són finalistes per aquests serveis i per tant s'han d'executar. L'àrea de Medi Ambient, sigui com sigui, a partir del dia 22, la seguiran gestionant vostès? Jo espero que sí, sobretot perquè els ciutadans ens revalidin la confiança. I penso que seria bo que en política ens acostuméssim a fer com fan les empreses privades o com se fan a les universitats o a les escoles. És a dir, si tu fas un treball durant un període, el lògic és que al final avaluïs. Avaluar no vol dir només fer una campanya de màrqueting i penjar molts cartells al carrer, sinó que s'hauria d'avaluar en cert rigor. Nosaltres, per exemple, el 2003, jo em vaig comprometre a tirar endavant el reciclatge. Molta gent em deia que això era un afer impossible, que la gent no reciclava, no hi havia res a fer. En aquell moment estàvem a un 9% de reciclatge. En 8 anys hem passat al 40%. Hem passat de ser l'última ciutat a nivell de Catalunya, estàvem a la cua en reciclatge, a una de les primeres. En aquest moment som la capital catalana que més recicla i la segona ciutat de més de 50.000 habitants. Bé, això demostra que el problema no és la sensibilitat de la gent, sinó la manera com se gestionen els serveis. També semblava impossible que es pogués reduir energia. La ciutat estava abocada cada vegada a gastar més energia. Bé, doncs només en aquests últims 4 anys hem reduït gairebé un 2% el consum energètic de la ciutat. Bé, doncs tot això jo penso que haurien de ser matèries que fossin capaços d'avaluar. Vostès es van comprometre a fer més reciclatge. L'han fet? Sí. Poden anar a més? Sí, nosaltres creiem que podem anar a més. Amb el consum energètic hem anat a menys? Sí. Podem anar a menys? Creiem que sí. Amb el consum d'aigua hem reduït un 17% el consum d'aigua a la ciutat. Bé, tot això són indicadors. Seria bo que els indicadors es fessin en totes les àrees de l'Ajuntament, però jo crec que si alguna àrea hem fet grans esforços en tenir estadístiques, en presentar números, a explicar-los any rere any, ha sigut l'àrea de Medi Ambient. I per tant, no és una qüestió només de simpaties polítiques, sinó de valorar quan una feina s'ha fet i, si més no, fins i tot qui no ens tingui tantes simpaties, en aquest cas per la gent d'Iniciativa, com a mínim reconèixer que allò que ens van comprometre a fer s'ha fet, i s'ha fet, jo crec, amb bona nota. Es podrà seguir fent de la mà d'aquí? Bé, això dependrà molt dels programes electorals que porti cada candidat. El seu alcalde Pla no descartava un possible pacte postelectoral amb el senyor Puigdemont, com fa 4 anys. Sí, la nostra formació és una formació, sempre ho hem dit, clarament d'esquerres. Nosaltres apostem per polítiques d'esquerres, volem que la ciutat sigui cada vegada més sostenible, no volem que es trenqui la cohesió social, pensem que és molt important invertir en educació, invertir en serveis socials. No ens servirà de res que uns vagin molt bé si altra gent no té res per menjar. Això al final ens ho acabarem gastant en policia. Per tant, tenim molt clares quins són els pilars bàsics perquè una societat funcioni. Qui estigui disposat a fer aquestes polítiques amb nosaltres, ens semblarà molt bé, es digui com es digui, perquè en realitat estarem fent polítiques d'esquerres. El que nosaltres no farem seran mai polítiques de dretes. Per tant, qui vingui amb nosaltres haurà de ser per fer polítiques d'esquerres. I si no, doncs amb tota dignitat, estem disposats a estar a l'oposició. De fet, nosaltres som un partit que té una llarga experiència de fer oposició i no ens importa si hem de tornar a l'oposició. Però si hem de governar, hem de governar amb un programa que nosaltres ens hi sentim còmodes.
quan el nostre alcaldable deia que no es descarta cap opció, ho deia en aquest sentit, de que nosaltres estem oberts a tots els pactes, però no estem oberts a totes les polítiques. Volem conèixer quines són les propostes programàtiques que en aquests moments pràcticament cap candidat encara no ha desvetllat. Segurament no és el moment i ho veurem al llarg dels propers dies, però a partir dels diferents programes que es vagin mostrant doncs, a la ciutadania, a partir d'aquí veurem en qui podem tenir més afinitat i en qui hi ha possibilitat d'un pacte de govern. En quina mesura el projecte de tractament de residus de Camp Durà ha de decidir per decantar la balança cap a un sentit o cap a un altre, en el ben entès en què precisament aquest projecte havia estat vist de manera molt diferent des de l'oposició, més concretament des de Convergència i Unió, i des dels tres partits que sustenten encara dia d'avui el govern, més concretament el PSC. Jo no crec que el complex de tractament de residus de Camp Durà sigui un obstacle per arribar a cap acord, entre altres coses perquè personalment n'he parlat amb els responsables de la Generalitat de Catalunya. I la conclusió, els actuals, també. Sí, amb els actuals. I la conclusió a la que hem arribat és que no qüestionem el què s'ha de fer, estem d'acord amb el projecte, això és una cosa molt important, no qüestionem a on s'ha de fer, estem d'acord amb la ubicació, és un altre acord important que va costar molts anys de consensuar, i en tot cas del que estaríem parlant és del quan, és a dir, si ara és el moment o podem esperar una mica més a veure si doncs, la crisi econòmica actual la podem superar i estem en un moment on les finances de la Generalitat ho permetin fer més folgadament, i estem qüestionant també el com, si s'ha de fer tot de cop, si ho hem de fer per fases, si la construcció ha de ser 100% pública, si pot participar-hi capital privat. Per tant, jo crec que hi haurà un marge de maniobra suficient com perquè puguem acostar posicions i ens puguem entendre. El que sí que està clar és que en el futur aquesta ciutat necessita una placa de tractament de residus que permeti tractar totes les fraccions que estem fent en aquests moments. No ens serveix de res arribar al 40 o anar més enllà al 50% de reciclatge si després resulta que només tenim una planta de tractament que prou feines ens pot cobrir una de les fraccions que és el rebuig. Girona necessita una planta de tractament de matèria orgànica, necessita poder classificar els envasos, necessita poder triar el paper i carteró, necessita poder transportar el vidre. I en aquests moments tot això depenem d'instal·lacions que estan molt lluny i per tant se'ns encareixen els costos de transport. A la ciutat li interessa tenir aquests serveis més propers, una ciutat de 100.000 habitants és lògic que tingui unes instal·lacions pròpies i no té sentit que hàgim d'anar pidolant a altres mancomunitats de municipis que, sisplau, ens deixin tractar els seus residus a casa seva. Comentava vostè que ara mateix està acabant de maniobrar o que s'haurà d'acabar de maniobrar amb alguns d'aquests serrells del com i del quan, suposo que amb la Generalitat, que bona part, bona cosa a dir, hi tindrà. Quan ha de durar la maniobra? Bé, jo crec que la maniobra ve molt condicionada pel calendari electoral. És cert que el grup local de Convergència i Unió en el seu dia doncs, van mostrar una oposició doncs, a aquest projecte. Jo crec que una oposició més visceral que fonamentada, perquè tampoc no coneixien doncs, del detall del projecte, però en canvi doncs, amb la Generalitat de Catalunya, que també és Convergència i Unió i és el govern d'aquest país, doncs, que ja hi ha un coneixement del projecte, el projecte s'ha vist molt bé, s'ha vist molt interessant, molt necessari i molt innovador. Per tant, jo crec que aquí el que haurà d'haver-hi és un resituament del grup local de Convergència i Unió i en la mesura que coneguin el projecte, o fins i tot que tinguem ocasió d'explicar-lo, perquè la veritat és que tampoc no han vingut mai doncs, a demanar detalls d'aquest projecte, tot i que jo els he ofert, bueno, doncs això ha de ser factible. En tots els foros tècnics en els quals hem pogut explicar aquest projecte, tothom l'ha vist molt interessant. És un projecte que no només ens permet tractar tot el reciclatge que tenim a la ciutat. Aquest projecte, a més, és una peça clau per fer de la ciutat de Girona una ciutat energèticament més sostenible, perquè el que preveiem nosaltres és que la potencialitat energètica que té doncs aquest complex de residus ens permetria abastir pràcticament un 30% de l'electricitat que gasta la ciutat. Home, doncs jo penso que aquest és un bon exemple de sostenibilitat. Solucionem els residus per un cantó, ens permet anar més enllà amb les xifres de reciclatge i alhora fem més sostenible energèticament la ciutat. Les raons per oposar-s'hi, bé, jo en aquests moments no els conec, més enllà doncs, del joc de govern i oposició típic que hi ha a tots els ajuntaments. Per acabar, senyor Pardo, amb una paraula, com a molt dues, d'aquests 8 anys, de què se sent més orgullós? Jo crec que em sento molt orgullós d'haver vist la ciutat en la seva dimensió real.
sovint, bé, en la nostra vida quotidiana, tendeixes a relacionar-te amb els amics, amb els companys de la feina, i normalment te relaciones amb gent que és més o menys afí, doncs, a la teva manera de pensar, o amb els teus costums, o amb els teus hobbies, no? Clar, què passa? Que sovint tendeixes a pensar que tot el món és com aquella gent que tu coneixes, i això no és així. Hi ha moltes Girones, moltes capes de Girona que se superposen i que a vegades fins i tot no relacionen gaire entre elles. L'Ajuntament és com una talaia, des de la qual veus la dimensió que té realment, doncs, la ciutat, i per tant te permet, diguem-ne, tenir una obertura de mires a l'hora de plantejar les idees pensant en tothom, eh? I això jo crec que és una cosa molt important. I amb una o dues paraules, de què no se senten orgullós, en aquest cas, del que pugui haver quedat al tinter, o d'allò que no hagi estat vostè capaç de poder aconseguir? Bé, jo del que potser he trobat més a faltar ha sigut, diguem-ne, tenir un clima de confiança i col·laboració més estret entre tots els grups polítics, eh? Sovint la lògica, diguem-ne, dels grups polítics amb un poble potser no afecta tant, la coneixença i la relació entre les persones pesa més, però Girona juga a primera divisió, eh? I en canvi, doncs, per exemple, segurament no passa en Granollers, en Terrassa o en Sabadell, eh? Que són ciutats tan importants com Girona, però el fet de ser capital de província ens situa en un escenari amb lògica nacional, i això moltes vegades interfereix, eh? Interfereix amb coses, doncs, que potser si es poguessin tractar de tu a tu serien més fàcils. Jo crec que el nou equip de govern que vingui ha d'evitar que cada regidor quedi tancat en la seva àrea, eh? I això jo ho he trobat molt a faltar. El medi ambient no és una cosa només de l'àrea de medi ambient. Si jo tinc que procurar que Girona sigui més sostenible, doncs haig de poder entrar en l'urbanisme, haig de poder entrar en la mobilitat. Jo crec que els regidors hauríem de treballar per objectius transversals, eh? I per tant, a partir d'aquí, comprometre'ns davant dels ciutadans a tirar endavant aquell objectiu, i que aquell objectiu el poguéssim aplicar en tots els departaments de l'Ajuntament. Això faria que aquesta lògica de aquesta és la meva parcel·la i que ningú me la tregui es trencaria, i tots hauríem de col·laborar amb tots, i segur que seria en benefici a la ciutat. Doncs Enric Pardo, regidor de Medi Ambient i Sostenibilitat, gràcies per ser amb nosaltres i fins la propera, que vagi bé. Gràcies a vosaltres per convidar-me.